Soc Josep Borràs, soc el secretari general de l'Agrupació Local de Morella i entre altres coses estic ací gràcies a Ximo Puig. Ell va ser el que me va introduir en política, ha sigut el meu pare polític, ha fet que hagi estat treballant durant uns quants anys a l'Ajuntament de Morella colzament. I penso que la transformació que s'ha produït a Morella en els anys que ha governat el Partit Socialista, dels quals moltes esdevem en Ximo Puig, és el que ara podem aconseguir per a tot el País Valencià. Per això estic totalment a favor d'ell, al igual que estem tota la població de Morella, i tots nosaltres pensem que d'ara endavant Ximo Puig.